Ja fa gairebé 20 anys que el futbolista David Espasa, jugador del Futbol Club La Selva, perdia la vida prematurament en un accident de trànsit. Des de llavors, cada any els seus companys organitzen un partit amistós en la seva memòria que compta amb la presència d'amics i familiars d'Espasa, un jove que va lluir orgullós l'escut roig i blanc. En aquesta ocasió, l'encontre va veure enfrontar l'equip de David Espasa, un conjunt format especialment per a l'ocasió i integrat principalment per persones properes al seu cercle i jugadors del Futbol Club La Selva, amb l'equip de veterans de l'Astorga de Reus. El moment més emotiu de la jornada es va viure just abans del xiulet inicial. Membres de l'equip d'Espasa van fer entrega d'un ram de flors als seus pares presents a l'acte, que es van mostrar especialment orgullosos pel fet que els seus companys i amics encara segueixin homenatjant la figura del seu fill i l'amor que professava pel futbol. Passaran els anys i la petjada que en David va deixar al club seguirà ben present. A l'anvers de la samarreta que duien els seus companys s'hi podia llegir "Et recordarem sempre", una autèntica declaració d'intencions. No, que va. No.